L'única manera d'aturar los és plantar-li cara ja no és molt. De nosaltres depèn que la societat on no existisquen aquest tipus de persones. Also check die Mund-zu-Mund-Grund, wo was im Mund-zu-Mund-Grund. La vida continua. Direct Rap Shit. Zwei compañeros en Kampf gegen System. La lluita antifeixista neix del poble per fer-se escoltar. Per això volem cridar que totes aquestes víctimes mai cauran en l'oblit i sempre estaran presents en la lluita per una societat antifeixista. Fertig, stell die Quergang nicht konform. Check it out, check it out. Direct Rap Shit. Mr. Drillin. Tinnitus Music. You can't get fresher than this.